explotacions petites estan destinades a morir. Sí, no? Sí. Què et refereixes amb això? O sigui, per un tonto... Abans una granja de vaques de llet de 30-40 vaques era una granja normal, ara és inviable. Una granja mínima ha de tenir 100 caps de bestiar, molt mínim. Per què? Per costos de producció. Els costos estan molt alts i les granges petites no poden. Estan destinades a morir. Abans cada pagès tenia els seus porquets, les seves vaquetes, el seu no sé què, ara no, ara ha de ser a l'engròs. Bona nit, aquí Francesc Mauri, estem a un poble del Prepirineu català. Avui parlarem d'un tema que està una mica oblidat per la societat, com són els pagesos del Prepirineu. En el dia d'avui tenim ara començo a parlar com a Joan. Francesc Mauri. Tenim a Joan Coma, un noi molt jove, molt eixerit, un noi molt foll, que avui ens ajudarà a conèixer una mica més el món de la pagesia. Joan, explica'ns qui ets, quan fa que treballes d'això i com és un teu dia normal. Et lleves, fas el cafè i a partir d'aquí... No hi ha dies normals. No hi ha dies normals. Bones, em dic Joan Coma i res, tinc vaques, tractors, camps i vedells d'engreix. Com si fos algo molt diferent, però no. Al final són coses que la gent està acostumada a que té tot el menjar a taula, però clar, dins d'això hi ha un procés a darrere. El menjar no es fa al supermercat, el menjar es fa al camp. Exacte. Tu sabies, ja, no, que el menjar es fa al camp? Sí. Penses que hi havia cuiners allà al Mercadona, allà darrere? No, jo no. Igualment, però potser hi ha gent que sí. Exacte, i estem aquí per desmentir-ho tot. Exacte. Mites, desmentir mites. Quan... Ui! Ui! Minut! Quan portem? 2 minuts i 10 segons. Primera dislèxia de Jan Grandia. Però no he dit la paraula, jo. Jo no he dit la paraula. Sí, ja la tenia, però no l'he dit. T'han encallat. No, però no veureu, això, volia dir, veureu un podcast com aquest. Vosaltres heu vist un podcast parlant de la pagesia? No. No? Doncs aquí tindreu Aquí el tenim. un podcast amb exclusiva aquí amb el nostre company. Joan, com t'he dit? Digue'm. Un dia. No, però ja m'especifica, em dic Joan. Hi ha el Joan, el bo, Vale. el del Mercadona i el del Lidl. Anem amb el del Mercadona. Un dia teu a la granja des de que et lleves. Dies iguals, jo crec que no n'he tingut mai cap. Mai. Per exemple... En plan, no com una persona que entra a fàbrica i entra a les 8 del matí i a les 2 se'n va a dinar i a les 3 torna a entrar i això no m'ha passat mai. En plan, per més rutina que tinguis, mai faràs sempre el mateix. Sí que dintre això tinc una mica de rutina, en plan, llevo 7:15, entro a treballar, faig les granges, vaig a l'hort, després esmorzo. Faig les granges. Què vol dir fer les granges? Les granges vol dir revisar tots els vedells, i em dedico a engreixar vedells, vale? Reviso els vedells que estiguin bé i els hi dono menjar. Pinso, palla o herba. O sigui, a simple vista, no? Bueno, clar, jo miro els vedells i perquè no estigui cap de constipat, que no s'hagi aixafat cap pot a cap o que no cardin el boig. I res, els hi dono menjar, faig la meva granja de baix, de subestrada, de viar, després vaig a la granja de confort, també la faig, esmorzo i a partir d'aquí solo fer feina de tractor, depèn de l'època. Nosaltres ens basem bastant en les èpoques. Ara és època de feina de tractors. L'hivern és més època de feina de bestiar. Quina... O sigui, per què l'estiu és feina de... Perquè és quan recollim tot. L'herba per donar a les vaques a l'hivern, el cereal que hem sembrat a l'hivern ho recollim tot a l'estiu, primavera i estiu. Quantes hores al dia hi dediques? Depèn de l'època. En campanya, hasta que el cuerpo aguante, 16 o 17. Boig. I a l'hivern, doncs, una jornada normal de 9 o 10 hores. O sigui, quan més pringues, a l'estiu. Sí, des de l'abril fins a l'agost és mal parit. Però jo pel que entenc és com, si feu moltes hores, però són hores que al final vas fent, ara fas allò, ara t'hi agafes amb allò... Estàs subestimant la feina. No és una cosa que diguis, és això, ara dones menjar aquí, a la granja, ara revises una mica, ara no, és una mica anar fent. La granja és una constant, en plan, fer les granges és una cosa que has de fer cada dia, tots els dies de l'any. Això és una constant, i després hi ha variables. Tenir animals és malparit. Segar ho fas 3 setmanes l'any. Ja. Els animals ja has de ser cada dia, això sí. Ja. Això és malparit perquè llavors no pots anar de vacances, no? Priva d'això. Bueno, ens ho anem compaginant amb el meu pare. Sí? Això és Faràs vacances aquest any, Joan? Dijous que ve marxo. On marxes? Sant Pere Pecador? Exacte. Següent pregunta. Joan, què? Tens alguna pregunta o no?
La faig jo? Ah, no. Quan vas puta. decidir dedicar-te... Aquest tio està de I vacances és una cosa encara. que ve de família o vas fer el pas tu sol? Pas tu sol no ho farà ningú avui en dia. Però a part t'agrada, no, imagino? No, sí, clar, si no, no ho faria pas. Tu treballaries 16 hores d'alguna t'haurà dit. No, és que és això. O sigui, la gent, no sé si es pensa que és dur o no és dur, però o sigui, ho feu perquè realment us agrada molt, ho sentiu. És sacrificat, però gratificant alhora. Clar, exacte. Que bé. Quina edat vas començar? A treballar. 13, 14. 13, 14. Agafant el tractor ja, no? Amb 13. Clar, el típic, això sí que és... Sí. Maipo. Gas, I gas, Minut 3, primera il·legalitat del podcast. No, això no se sap, això no se sap. Has conduït el tractor sense carnet? Sí. Però és que jo crec que si féssim un tant per cent de tots els pagesos que ho han fet, seria el tractor- 99,9. El tractor el pots portar amb 16 anys, eh? Ja. Però, El tractor amb 16 anys? però vull dir... Hi ha un carnet de tractor específic als 16 anys. Sí, sí, sí. I te'l vas treure? Tenia el de 49, jo ja n'hi ha prou. Quasi el mateix. Sabia que diria que no. Però bueno, per qui vulgui conduir un tractor amb 16 anys, sapigueu que es pot fer legalment. Ja està. Aquí aquest no és el cas, però bueno. Què és el que més t'agrada? Has dit que és una cosa que t'agrada, Tranqui. Sí. que per això dediques tantes hores, d'aquest ofici. El que més m'agrada? Tallar menjar. Tallar menjar, Per Tallar què? herba. tallar herba. Per què? Bueno, perquè Ha deu de ser tenir un per què o no? gratificant per ell, clar, Sí. no sé. Hi ha un bon renc i veus que surt allà a menjar d'ojo i dius, hòstia, I el que menys? treure rocs. Quins són els perills d'avui en... Treure rocs també, això condiciona molt. Per exemple, treure rocs, si no trec rocs no puc tallar menjar. I el Dic que per roc? fer la feina que més m'agrada, he de Clar. fer la feina que menys m'agrada. Ah, una I cosa el va... roc? Si no trec els rocs del camp no puc tallar aquell camp. Saps? Que vull dir, Una si cosa- fer el que Sí, més sí. m'agrada he de fer el que menys m'agrada. Els rocs com es treuen? Amb la mà o hi ha algú... Amb dues mans i una cullera. I anar-los pujant allà. Hòstia, doncs ara entenc que sigui la cosa més pesada. Sí, sí. Hi ha gent que paga calés, per fer-ho ja al crossfit. És veritat, és Sí, veritat. mena per ir molt boig, jo si voleu us pago alguna cosa, És veritat. Quins són els perills per això d'aquesta època? Perquè, clar, no sé com està el sector, no sé si cada cop és això que deien, no? Que va fer, és el que dèiem nosaltres, que va haver-hi fa un any i mig o no sé quan, crec, sí, un any i mig o no sé... Dos. Està arrencant. Un any i mig, dos, que va haver-hi una protesta molt gran aquí. Revolta pagesa. Revolt. Hey, a part d'això, no sé si cada dia hi ha menys pagesos, hi ha menys gent, menys granges, tot està en mans d'empreses. Quins són els perills grans d'aquesta nova era, jo què sé, inclús tecnològica, Les d'això? explotacions petites estan destinades a morir. Totes. Sí, no? Sí. Què et refereixes amb això? Jo, o sigui, per un tonto... Abans una granja de vaques de llet de 30-40 vaques era una granja normal, ara és inviable. Una granja mínima ha de tenir 100 caps de bestiar, molt mínim, Per què? per costos de producció. Els Si costos no, no estan surt de molt compte. alts i les granges petites no poden. Estan destinades a morir. Abans cada pagès tenia els seus porquets, les seves vaquetes, el seu no sé què, ara no, ara ha de ser a l'engròs. Clar. I era per això també, la revolta aquella? No, Per què era la revolta? per les condicions que tenim. Quines són? Bueno, una mica pèssimes. Per què? En plan, és un ofici que tu no tries ni el preu de compra ni el preu de venda. Ja. Saps què vull dir? Amb això del preu de venda, Bueno, tu pots... explica'ns com va. El preu de compra, Jo no trio res. Ni el preu de compra ni el preu de venda, jo no trio res. T'ho i- proposen tot, no? Bueno, els especuladors ho manen, això, el preu del cereal, el preu de tot. Per exemple, mira, jo no havia comprat palla mai, i fa 2 anys hi va haver una secada brutal i vaig haver de comprar palla. No n'havia comprat mai. La vaig comprar a 200 euros la tonelada. Aquest any va a 30 euros la tonelada. I aquest any no sé què parir-ne. hòstia, Clar, va en relació a l'abundància que hi ha, diguem, saps? Ah, vale, clar. Demanda, no? També una mica. Clar. hòstia, això és molt... Clar, per això llavors quan hi ha sequeres, merda, no? Bueno, sí, millor que plogui. Sí, sí. Com aquest any sí que hi ha hagut una bona collita, no? Aquest any no saps pas què parir-ne de la palla. Va donar. Ja me la pots donar aquí. Què en faràs? Va, podem parir alguna cosa, no sé. Parlem de palla de menjar, eh? Ja. Quina prefereixes, Jan? Les dues. No. Les dues no. Creus que les revoltes, els tallar la carretera, que això es fa molts cops quan lo de la independència, lo de no sé què, no sé quantos, creus que va servir d'algú? Sí, d'algú sí. Suficient jo crec que no, però d'algú sí. És això. Jo penso que, o
sigui, per exemple, a mi em veu putejar, entre cometes, un dia perquè pujava a entrenar de Barcelona a Manresa. I que vas pillar el tall a la C16. Vam parir una volta, aquell dia vaig passar per Sàpigues carreteres. que jo vaig dormir a la C16 a 3 graus sota zero, a la carretera. No. Vull Però dir per la revolta pagesa un altre Sí, dia. sí, no, A la per la volta revolta. pagesa, molt gavarró. Jo hi tinc família i això, que també de pagès i que els afectava i que hi eren, però de Prats, de Lluçanès, i que sí que, o sigui, ja et dic, a mi em va putejar això, però jo entenia que ho havia de fer. I penso poder, que com dius tu, que potser va ser poc, poder. Perquè sí que va ser un avís i... Al final la pares a pensar i dius, hòstia, quan talles una carretera al final acabes putejant la gent treballadora. Sí, Saps què vull dir? sí. Però clar, és una manera de començar-ho, saps? No pots començar a anar-te'n al Parlament i xafar-ho tot. No, clar. Estaria guai per això, en certs moments. Bueno, jo vaig entrar al Parlament, Sí o no? El dia següent de Manresa vam anar a dormir a Barcelona, que vam anar tots els tractors a Barcelona, i el dia següent només ens en quedar els del Berguedà i vam entrar al Parlament. I vam anar a parlar allà dins del Parlament. En sèrio? Sí, sí. Hòstia, que ben I parit. venim McDonald's i tot allà al pàrquing del Parlament. Ole. Clar que sí. Com va anar això al Parlament? Sí, Amb sí, qui vau explica. parlar? Jo amb ningú, jo estava fora menjant hamburgueses. Bueno, va Van entrar-hi 4 o 5, diguem, com generals, diguem, de la revolta pagesa, i van entrar parlant tots els grups parlamentaris. Falses promeses i cap a casa. Sí, clar. Polítics, no? Polítics. Hòstia. O mentiders, com vulguis. Però ara has dit que menjaves McDonald's. Aquí vull parlar, dic. No teníem res a menjar, Bueno, clar, no. Estàvem amb tractor a quilòmetres de casa nostra. Cuinar no podies, està clar. Però comparant la carn d'un lloc com el McDonald's, per exemple... Vols dir que és carn? Bueno, Jo crec que és metamfetamina, que Però té una mica d'addicció. jo anava perquè- per aquí. Què em penses de la gent de ciutat o gent que menja molt menjar preparat o inclús llet superindustrial que comparada amb la llet de la vaca acabada de filtrar o bueno, que se li ha de fer i que la puguis veure, que estigui apta per veure, comparada amb algo industrial, ja sigui menjar, No té això. punt de comparació. És que no té... Hem de partir de la base que poder no tothom es pot permetre. Vale, clar. Saps què vull dir? Totalment, però... No tothom pot comprar un entrecot de 40 euros al quilo. No. O no tothom pot comprar una llet que li va comprar amb el pagès a €1 al litro. Això no, però vull dir que a nivell d'industrial sempre hi ha millors maneres d'agafar algú quilòmetre zero o algú de proximitat, que també potser sí que és més car, com... O les indústries es basen per diners, Sí, no totalment. pel benestar. de les Però vull dir que la qualitat tu la deus... O sigui, si et carden un got de llet industrial i un got de llet de vaca acabada de fer, diguem-ne, ho deus notar que els ulls tancats. Igual que la carn, això, amb el vedella, porc i tot. Has dit que les granges petites estan destinades? Bueno, aviam, si pots arribar a fer una venda de proximitat de quilòmetre zero al preu que tu vols, pots arribar a subsistir. No t'hi guanyaràs pas molt bé mai a la vida. I Però una granja que es dedica a vendre a la indústria, com fan les granges grosses, és inviable. granja grossa, què Granja seria? grossa, i la granja més grossa que he anat, vaig anar a una visita d'estudis a Grau Mitjà, a la granja Sant José, que és allà a Aragó. Em sembla que munyien 4.500 vaques. Fuà. Ostres, I tu? Jo no munyo cap vaca. Tu vedells. Sí, jo tinc vaca de carn només. Nosaltres ara mateix tenim 335 vaques. I quina diferència d'hàbits hi ha que heu de fer? O sigui, mengen diferent o...? Aviam, la vaca de llet està estabulada a la granja, tot l'any, tota la vida. Vale. Estan allà i la munyen 2 o 3 cops al dia. Jo les meves vaques les tinc al bosc i al camp, separades amb ramats, d'entre 20 i 40 vaques, cada ramat amb el seu toro, i estan tot l'any a fora. A l'estiu i a la primavera es guanya la vida i a l'hivern els hi dono a menjar. I És com una producció totalment diferent. Una cosa és producció intensiva, que és dins una granja, i l'altra Clar. és producció extensiva, que és a fora. I com està afectant les tecnologies? Perquè inclús l'altre dia vaig veure jo què sé, una cosa que em sortia per aquí, que era com que un tractor ja anava sol. Com va evolucionant Un tot el... tractor Tesla. No, sí. Com va evolucionant les tecnologies? És a dir, com, jo què sé, d'aquí a poc inclús poder substituir la feina, jo què sé, amb aquesta de la intel·ligència artificial, tot això. Si Inclús trobes es fa algú que por. vingui a treure rocs, la intel·ligència artificial, Clar, si aconsegueixes pues- que em vingui a treure rocs, jo encantat, No, però Sí. poder és que el futur va per aquí, i que jo què sé, que l'altre dia és això, veia un tractor que anava sol. Clar, poder el futur va per aquí. Com us afecta? Vosaltres també, jo què sé. Veus algun futur Sí. tecnològic? Aquí on vivim no gaire, perquè som un zero a l'esquerra, aquí els camps que tenim són misèria, saps què vull dir? Que vols dir que Això ho som... veus en llocs més, jo què sé, Amèriques, Brasils, Però saps, amb extensions grans. Aquí un camp de 10 hectàrees és un bon camp, allà un camp de 10 hectàrees és una pixarada, saps què vull Ja. dir? ja. Però deus haver notat canvis de tecnologia, per Evidentment. exemple, amb tractors, ja sigui amb tractors, no? Que deu ser, que deu... Vas amb GPS,
Clar, vull dir... És diferent. Un GPS amb un tractor. Clar, I per què serveix? No, és que jo crec que fan coses Perquè que... et diu el que hi has per on has passat, no? exacte. Ah, Com amb eines que agafes 18 o 20 metres d'amplada i que semblen sulfatadora o amb l'abonadora, clar, jo no sé per on he passat. Ja. Per clavar-ho, Però també aquestes eines són molt cares, no? evidentment. Clar, aquí està el... Jo crec que aquí està el gran què de la vostra feina, que tot el que... Les màquines, sobretot, clar, segurament lleveu el bestiar i tot això també deu ser bastant car, però les màquines són molt cares. Tothom es pensa que un tractor... Hòstia, un tractor, jo què No sé. corre. No, Com, un tractor com, val com una més que- furgoneta, com una furgoneta, i val com un Ferrari. Quan val un tractor? Promig. Depèn. Però del 100K passa. Un tractor de 100 cavalls, sí, uns 100.000 euros, sí. Clar, En sí. sèrio? 100K, no ho sabies, Si això? el pots conduir amb 16 anys? Sí, sí, sí. Oh, però per Perquè què pagui 100.000? perquè dalt corren tractors que valen més de 350.000 euros, ja. Per on? Per aquí, per aquí aquesta zona. En sèrio? Jo també... I què fan? Què fan? Que fan massatges al cul i tot? O què? És que... Són com els de cars. Quan són tractors amb molts cavalls, al final la feina també la faràs amb un de més. Clar, ho faràs. És una mica ja allò, o sigui, luxe, no? Com es diu? És que si t'ho pots permetre una mica de tenir-ho... Piqui pagesos. sempre hi ha, Sí. Piqui pagesos. hi ha el típic mite, aquell veí s'ha copiat d'aquell tractor, doncs jo em vull un de més gros, saps? I això corre molt, no la veu? Quan un veí té una cosa nova o ja sigui algo de valor, corre molt ràpid, no la veu? Amb els pagesos. Tractors de Déu. Quina relació tens amb el teu tractor? De la meva vida. No, bé. A mi passa la majoria d'hores i el tractor. Els I tractors. no és com ho portes estar tant, com tu dius, ara mateix, com portes estar tantes hores sol? Perquè, clar, jo, per exemple, necessito gent per treballar. O sigui, estic de socorrista i ja m'agobi i vaig al bar a tocar els collons. I no sé què. Com ho portes estar tantes hores sol? Pujo amb el gos. Com? Vaig amb el gos. El gos ja... O sigui, per tu el gos és com un amic. Home, no has Jo és que tingut jo tinc gos o zero què? sentiments. No, jo tinc un gos, però... Està allà. sentiments. Està com un Jo quadre. soc com tu, doncs. Jo també, jo amb el gos m'emportaria a tot arreu, doncs. I a més ho deus notar a la companyia, vulguis o no, clar. A més si són hores. Li falta parlar, però bueno. Sí, exacte. Un petit detall, un petit Però detall. ja tenen una bona comunicació, els gossos. Ja comuniquen, ja... Aviam, t'ho deia, De conya, vegades- al final, inclús hi ha dies que parles una mica sol, també. No, hòstia, això hauria d'haver parit així, però bueno, clar, quan passes hores sol, Sí. al final acabes Com parlant un amb tu iaio, mateix. sí, sí. Sí, sí, no. Tampoc és dolent, eh? No ho portes, diguem, malament a l'estar sol tantes hores. No. Et dona temps per pensar. Ara t'anava a dir, mateix. et dona bé de reflexió tota l'estona. Vull dir, perquè... Reflexió o menjar-te al cap. Depèn, sí, però si estàs fent una feina monòtona o alguna cosa, et dona temps per reflexionar i Sí, sí, per fer altres feines, inclús. No sé. tal qual. Quines tres... Ara arriba un tio, quan vas començar a treballar? 16 has dit, no? No, 13. Ja no sé, treballar... Bueno, he anat, més o menys, he anat sí. sempre a la granja amb el meu pare, començar a treballar com a tal, poder als 14 o 15 anys, et diu, va, vés a pilar aquelles bales, i comences a agafar el contacte amb el tractor i tot, però... Doncs un nano jove que diu, mira, vull ser pagès. En comptes de... Ui, la panxa, Joan. El Joan està de... no vac- puc- No, però digues. Ja Has anat de vacances, Sí, sí, estic empanat encara. estàs una mica. empanat, On has està... anat? Tenerife. Molt bé. I què a Tenerife? Molt bé. Amb qui has anat? Amb el Teide. Sí. Amb el Teide? Qui és Està el Teide, però Tenerife. vale. Però què, ha anat bé a Tenerife o no? Molt bé, molt bé. Una bona estada. Vale. Bon incís aquí heu fet, ja Fins està. aquí la publicitat. Sí, exacte, exacte. Vale. Però és que no ha dit res de Quines Tenerife. qualitats ha de tenir un nano jove que diu ara vull treballar al món de la pagesia? Vull ser un Joan Coma. Vull anar amb el meu tractor, la meva Això és bola... més vocacional, aquesta feina. Sí, però... En plan, hi totes ha les- poca gent que no li vingui de família i vulgui agafar-s'hi. Bàsicament perquè econòmicament és inviable agafar-t'hi de zero. Quan si t'has de gastar 100.000 euros en un puto tractor, tu tens 100.000 euros ara. No, Clar, clar. però treballar. Entenc que algun cop has contractat algú. Sí, bueno, tinc treballadors, sí. Pues, exacte, pues, quines qualitats ha de tenir, per exemple? Jo vaig a Carals... Ganes de treballar, i prou. A mi m'és igual que no en sàpiga. Si no en saps, ja te n'ensenyaré. L'important és ganes de treballar. Hi ha algú que treballa per tu? Vull dir... Sí, ara ho ha dit ja, l'únic que vale, estaves vale. mirant el És seu que dit. no, Però- estava amb el Joan que m'estava distraient. Vol un ventilador. Home, tio, que dona calor, tio. Ja, més obrillar, sisplau. És una pausa. Que no, que no. Tornem, Ja som aquí, estàvem en unes condicions pèssimes. Ens hem quedat per la gent que vol treballar. Quines qualitats creus que hauria de tenir? Aplicat i treballador, jo per mi ja n'hi ha prou. En plan, jo prefereixo que vingui una persona que no en sàpiga gaire i ensenyar-lo la meva manera i de la meva manera que m'agrada treballar, Clar. que no pas que et vingui un listillo, no, plan, jo faig això així i ja està, i... Mentre tinguis ganes de treballar, feina en tindràs on vulguis.
en qualsevol sector, no només em parlo d'aquest, crec que qualsevol. És molt difícil per això, hi ha coses molt, molt tècniques o... No, és pràctic. Sí, pràctic. En plan, Sí. t'hi has de trobar, saps? Sí. Jo per ensenyar, quan el meu pare m'ensenyar a anar amb tractor, al principi anava de copilot, vale? I ell m'ensenyava una mica com ho feia, i em va dir, ara fica-t'hi tu. I vaig ficar jo, vale, bé, no sé què, va obrir la porta i va cardar el camp. I fill de puta, on vas? Així n'aprendràs. Sí, va cardar el camp a peu i se'n va anar. Em va deixar a mi sol amb el tractor. Em va dir, diu, t'has de trobar sol, diu, per aprendre una mica, saps? Diu, si sempre t'he de dir el que has de fer no n'aprendràs mai. Busca't la vida. Sí, Correcte. Llavors, Bona parlant de bici. petits emprenedors, has dit que vas fer un grau superior? I un grau mitjà, també. Un mig gram? Un gram superior? Com va anar això? Explica, perquè hi ha molta gent que diuen que... I allà no es pot explicar tot, de Quintanes. No, ja, és que Quintanes... Aviam, és Hi ha alguna veritat- experiència a No, espera. Quintanes? Sí que hi ha experiències. Però Va. què hi ha per això? No, espera. no hi ha. Espera, hi ha un mit, que això molta gent diu, no, és que això ve de família, però hi ha gent que realment li agrada. Sí. Jo, pues, la meva parella és de ciutat, no sé què, i li encanta aquest món. Què vas fer? Hi ha opcions de formar-te. Sí. Explica el teu recorregut estudiantil. El teu curt. Però vaig estudiar més que tu. Ja, no, Vaig sí. fer un grau mitjà a Quintanes, que era d'agropecuari, es deia, que és bueno, agricultura i ramaderia. I després vaig fer el grau superior, que es deia RAS, que és ramaderia i assistència en sanitat animal. El grau superior és més quan venen les pijes d'abat, que no han entrat per nota veterinària, i venen a fer el grau superior per pujar nota per després entrar a veterinària. Allà vas disfrutar, doncs, Sí, però no. Per les debat, dic. També, però era com tornar a començar. En plan, les vaques fan llet, les cabres fan llet, en plan, clar, és canalla que ha fet batxillerat, saps que no tenen ni puta idea de res. I has de tornar a començar un altre cop, però bueno. Llavors, diuen que aquests mòduls, que hi ha molts personatges. És veritat? O hi ha gent allò? Hi ha el rumor. Hi ha el rumor. Com va, A ser el teu, Quintanes sí, com va ser el teu Erasmus a Quintanes? Erasmus, vols dir viatge? Bueno, sí. Què fa la gent quan va d'Erasmus? O jo Disfrutar d'Erasmus la em van vida. xutar 3 setmanes amb una família francesa, amb una granja de vaques de llet a treballar. A És tu? el meu Erasmus. Va ser, sí? Sí. I com va ser? A França? Sí. Només sabia dir els números i els noms dels animals i 3 setmanes allà a treballar amb una família gavatxa. I com va anar allà amb els gavatxos? Complicat. Perquè en teoria anava a una granja de vaca de carn i arribo allà era una granja de vaques de llet i cago en Déu, que pariu. No, que ens hem confós, no sé què. Pues, bueno. Collons. Jo sí que esperint noms a les vaques. Mbappé, Griezmann, i aviam si venen. Que tu va pel cul. No, però bueno, va ser complicat, però també t'ensenya una mica a espavilar-te. Et va servir una persona com tu, que ja ho has mamat des de xic, mai millor dit. Ja ho sé. Et va servir d'algú aquests estudis? Sí, bastant, la veritat. I Recomà... també perquè em vaig treure molts títols. Jo què sé, ara es fa falta títols, jo què sé, de Clar. fitosanitaris, de riscos laborals, de no sé què, saps? I això m'ho vaig aportar tot. De transport d'animals, tots. I també tens coneixements que a casa no et donen. En plan, hi ha coses que a casa no em podien ensenyar, allà sí, perquè ja tens gent qualificada. Clar, això és el més important, aquests cursos de dir, hòstia, és una tonteria, però és el reglament aquell que et diu no sé què, no sé quantos, i aquests cursos van molt bé. Quin és el títol, així, ara un incís, paraula del Santa, incís. El títol més raro que tingueu? O no tenim títols aquí? Sí, el de... Tu com algun d'aquests que et van donar? Sí, el Jo, per exemple, tinc un títol de... títol Estàs del fent Sèquia. pensar, El del Sequie, el del Soc, el del Suf, el de no sé què, uns títols més raros amb això dels No graus. saps ni què són, no? Però ara a més hi ha títols d'aquests de... antiviolacions, o no? És alguna No, cosa així. delictes de... Delictes sexuals. Però això no és un títol, Home, tio, si tens això- un títol de delictes sexuals, Jan, ja podem plegar. No. Preocupant, Tio, I això què és... és, doncs? Has de signar una cosa. Clar, no? tio, això és quan tu vas a un lloc que has de treballar amb nens i nenes menors, doncs has de tenir això, que si estàs net, treballes, si no estàs net, vas a la rajola. Vale. Bona explicació, no ho entenia. Llavors, estàs molt en contacte amb animals, com és lògic. Hi ha algun vedell que li tinguis certa estima? O alguna No, però nen? espera, jo volia Espera, dir... ja. El anem per ordre. vedell tinc l'Anselmo, que me l'estimo molt. Anselmo, li has posat. El vaig criar jo perquè quan va parir, me'n recordo que estava dinant, no fa pas gaire, deu fer 3 mesos, estava dinant a la casa de la família i em va trucar el meu pare que deia que l'havien trucat que hi havia molts voltors allà sobre un ramat nostre. Vaig dir, ui, merda. Estava fent el primer plat, vaig cardar el camp, vaig agafar el cotxe, vaig callar i sí, hi havia més de 100 voltors i una vaca allà al mig del camp morta. Dic, cago en Déu, s'ha mort parint aquesta vaca. I anar mirant, i cago en Déu, el vedell al lloc. I vaig pensar, bueno, se l'han cardat els voltors. I de com sento, i em treu un vedell allà sol.
Va parir. A l'Anselmo. Sí. Anselm. El vaig carregar i clar, com que no tenia mare, li vaig haver de donar llet jo tots els dies i ja és com un de la família. Llet de la teva. Sisplau, tio. Passaria Què és? tant, em sembla. S'ha de dir, Què és s'ha de broma? dir que jo he preparat un joc, ara no el farem encara. De llet? Però, no, sí, va per allà de relacions sexuals amb animals. I he buscat Uah, és que coses... Com t'agrada el sexe? i em Pot ser surt- molt perillós. No, I em surt el Sí, Pornhub, m'encanta. vídeo... Jo buscant informació d'això, i em surt vídeo sexo duro de animales... No Perquè sé què. internet té memòria, això és que potser algun altre dia ho havies buscat. Ja. No, i em sortia allà... No, que ha dit i que dic, no en tenia abans. Ha dit que no en tenia. Ja tinc memòria. Jo volia dir alguna anècdota de... Tu estàs molt interessat en els Quintanes, tio. Sí, una de Quintanes, alguna anècdota. Clar, si hi havia molts personatges, tio... No te l'he fet jo, la Ja, pregunta? ja, no, és que n'hi ha moltes. No Una? No en sabries triar una Sí així que en saps, ràpida? Sí, una ràpida així. Ràpid o És que lento? hauria de parir memòria, car de molts anys, Passar moltes festes entremig. A mi no, Si no te a la mi- tornaré a demanar. a mi me n'han Si vols- vingut... Bueno, la després. Vale. De memòria. És que n'hi ha masses, tio. Vale, Això és que no t'ho Ara vol deixem- contestar, ja. No, no, que sí, que sí, Clar que que sí. no, tio. Però, tio, una anècdota de dir... ara anem ja a lo més personal. Si no haguessis treballat a la pagesia, què t'haguera fet gràcia o què creus que series? No en tinc ni puta idea. No m'imagino pas la vida sense ser pagès, jo. Oh. Bona resposta. Això és molt arrelat, no? Ja ve... Bueno, és vocacional, 100%, Però sí. jo ara te la vull girar. Ja, si no ho Tens haguessis algú? sigut... Tu pots parar, tio, no em toquis, tio. Tens pelusa, tio. M'has fet anar a buscar llocs, tio. És el ventilador que ens tira tota la pols que M'has hi ha. fet anar a buscar llocs. Jo ara la pregunta meva era, si tu no haguessis sigut, a casa com s'ho haguessin agafat? O sigui, creus que tenies opció per això? Sí, en cap moment Tenies mai opció. m'han obligat a fer res. Quan vaig acabar l'ESO em van dir, tu què vols fer? I dic, vull ser pagès. Ja està. Estudis, jo vull anar a treballar. I em van buscar aquell lloc a Quintanes perquè van dir, mira, si t'agrada ser pagès, doncs això et formarà una mica. O en plan, si hagués sigut científic, no hagués tingut Però vull dir, problema, si hagués sigut qualsevol cosa. Però sempre no hi ha la cosa de, hòstia, és que si el meu pare... Vull dir que tu no et sabria greu, jo també crec- d'una banda. Jo com a pare preferiria que el meu fill seguís el que he fet seguís, jo. exacte. Però clar, si estimes el teu fill, No, l'has no. de deixar ser lliure. No, no, i tant, i tant. No, amb això cap problema. Això. Però, clar, quan ho mames des de petit i ja, Ja. quan t'avorreixes a casa, va, porta'm a la granja, ja ho vas mamant així Sí, d'aquesta sí. manera i al final és com casa, saps? No, no, és un treball de molt amor, això està clar. Ara anem a una altra pregunta així més divertida, o no, que pot ser, la resposta pot ser una desgràcia. Alguna anècdota que t'hagi passat en el teu ofici? En quant a tractors o en quant a vaques? Tot. Amb el que tu vulguis. General. Alguna no, explicaràs 2 o 3. No, no passis, tio, dos. Sí, 2. Ja, com a tractors, en recordo una Apropa't al micro, que això s'ha de sentir. que anava amb la plataforma carregat de bales. Vaig agafar la primera rotonda del polígon, allà a la Silleria, i jo mirava pel retrovisor i portava molts cotxes, perquè anava bastant lent. I quan passo la primera rotonda, i vaig a fer la segona, miro pel retrovisor i dic, cago en Déu, no em segueix cap cotxe. Dic, però si n'estava ple aquí. I miro amunt, estaven caient totes les bales de la plataforma. Tio puta. Bueno, amb bales d'herba, que pesen 7 o 800 quilos cada bala. Saps? I clar, estava allà al mig de les rotondes, dic, pues bueno, acabo de fer la segona rotonda de la B-Group, ja t'aparques que no faiguis nosa. Allà em van caure 3 o 4 més. Fotograma, clar, tot el trànsit parat, la gent que sortia del Liben, tot el polígon col·lapsat i jo allà al mig, amb 7 o 8 bales que em quedaven al remolc i 7 o 8 descampades per allà fora. Hòstia puta. I no va tocar cap cotxe? No, vaig xafar una senyal, que vaig haver de fer parte amb els Mossos, una senyal, que va quedar ben llaufada. Com va anar aquest parte? Bé, va ser un part amistós, I no les tenia totes, però va anar bé. No entrarem gaire en detalls, però va anar bé. Hi havia carnet a aquella època? Parcial. el físic hi era. Faltava un cursillo entre mig, però bueno, burocràcia. El típic cursillo, Sí, ja te'l coneixes, no? I no, bé, van sortir els de la B-Group amb toros, van començar a carregar bales. Amb toros és el de carregar, Jan? No toros sí, toros. així. Pensava que era Sant Fermín. Clar, Què et vols? Era Que no complexa dius la res, situació tio. perquè no tenia una rotonda bloquejada, tenia les dues. És que no podia sortir gent de Vià, però tampoc podien sortir els del polígon. Estava tot col·lapsat, allò. No, però per sort hi havia els Mossos allà, però bueno, per sort, per desgràcia, no ho sé. I ho van gestionar bastant bé. En una hora ho vam tenir solucionat. Però bueno, l'anècdota i el susto s'hi va quedar. Clar, clar, I algun altre, potser fora del tractor? Hòstia, m'hauries de fer rumiar, amb vestides de vaques i coses d'aquestes a diari. Però això ja no es compta com a anècdota, ja es compta com el dia a dia. Amb vestides de vaca. Què vols dir amb això? Quan hi ha vaques i vaques, vale? Cadascuna té el seu caràcter, però quan pareixen, el caràcter els hi sol canviar. Vale? Es fiquen en mode defensiu. Han de protegir la cria. I per elles, tu en aquell moment ets la merda, saps? Han d'anar per tu. I amb el Sant Fermines, allò. Si has de fer mamar un vedell, allò és el Sant Fermines.
o el meu pare penjat de dalt al tractor perquè la vaca no el tossi per poder-la estacar amb la corda. No, són situacions molt boniques. Has patit mal algun cop? Sí, Quin tipus de mal? eites, alguna cosa... Però Com anar a patum. Com anar a patum, sí, exacte. Què t'anava a dir per això? Jo pel que sé, però, a més tu, clar, dones de menjar al vedell, el cuides, el no sé què, perquè llavors tingui una vida i que llavors pues, poder-lo vendre o el que sigui, no? Però clar, et xafa el xiringuito si hi ha algun virus, alguna història d'aquestes, no? És un gran perill. Com podem prevenir això? Com podeu prevenir? Com esteu alertes de les... Hòstia, Addiccions i fora. Sí. Bueno, en plan, t'avisen, els vedells un cop els traiem de la mare, que sol ser els 5-6 mesos d'edat, sí. els 5 primers mesos estan amb la mare. Bevent llet i menjant herba i a tomar pel cul. Després els traiem i els fiquem dins la granja. Un cop entren a la granja, els crotalem, que és la xapa aquella que porten, Sí. el seu DNI, diguem, Sí. i allà els vacunem. Vale. I llavors... Però, I després, però a partir d'aquí, et poden agafar algun constipat o alguna història. Però si jo què sé, hi ha cops que jo què sé, que ha entrat, no sé... És que me'n Què vols dir, recordo... tipus grip aviar, La pesta. No, me'n recordo que hi havia, no sé... És que ara... És que La peste? m'ho havia dit algun pagès, això, algun amic meu, que no, que jo què sé, que hi havia entra algun bitxo que garda... És que no ho sé, com algun bitxo que fa que les vaques també, que es vagi propagant, saps? I llavors, jo què sé, pues hagis de matar tu a la vaca Has perquè no... hagut de sacrificar mai Exacte. algun. Em És sembla més curt, eh? Em sembla, Ja! em sembla que parles de tuberculosis, tu. Pot ser. Deixem-ho que sí. No, sí, pot ser. Tuberculosi és una malaltia que s'hi té molta por. Perquè... En plan, Dona- tuberculosi es fan controls cada any a tots els ramats. Vale. I si et dona algun positiu, tuberculosi és punxar una vaca un dia i al cap de 3 dies li mires la punxada. Si ha reaccionat, allò l'has punxat, que la pelen amb una mica com si tens els cabells, si ha reaccionat, allò pot ser un positiu. A partir d'aquí, normalment, si és un positiu de veritat, et fan matar tot el ramat. Tot. Ha passat mai? T'ha passat mai a tu? A mi no. I quin és Però algun aquí cop... aquí dalt a la Cerdanya i a la Seu d'Urgell estan matant molts ramats perquè pels cérvols se'ls porten molt. La Això. tuberculosi la porten els cérvols, Jo els volia dir cabinols, això. els porcs senglars, i com que hi ha tanta fauna els està passant. Clar, Han matat més de 500 caps aquí dalt. llavors per això s'han de matar els cérvols, o si s'apropen o això, no? Els hi queda més fàcil matar-me les vaques que no pas els cérvols. Les vaques les tens allà. I això com es contamina? Amb excrements i de tot? O si han remenat herba, si han pixat, No ho sé ben bé. respirant? No ho sé se ben sap, bé. no? Bueno, sí que se sap, però jo no en tinc ni puta idea de com Vale, es vale. transmet. Suposo que és amb el contacte animal. Ha de ser. Quina és la liada més gran? Tipo, haver de sacrificar algun animal o algú del temps que portes tu de dir, uah, Què se m'ha vols dir? liat. O és que haver de sacrificar, jo què sé... un Com el vedell. moment més dur, no? El moment més dur. De dir, d'aquesta aviam com Jo la per sort no salvem. m'he trobat amb tuberculosis, però jo entenc la gent d'aquí dalt la Cerdanya a la Seu d'Urgell que et facin matar 200 o 300 vaques que no estan infectades pel simple fet de que alguna dongui positiu i te fan matar tot ha de ser molt dur. Perquè són vaques que tenen 15 anys poder, saps que les has vist créixer. Jo no fa pas gaire matava, el 2020 vaig matar vaques que eren de la meva edat, que eren el 2000. Que hòstia, han viscut el mateix tu i jo. Ja. Que vull dir, hòstia, que et matin tot el ramat ha de ser dur. I quan Per sol sort no m'he viure trobat. una vaca? Uau, me l'anava a dir, m'acabo. Jo també, diu. Ai. Depèn, de llet duren poc. De llet em sembla que amb 7-8 anys les pelen, perquè deixen de produir. De carn duren més. Ja et dic, jo les màximes que he matat han tingut 20 anys, però de mitjana et diria que 14, 13, 15 anys. Però, I les de llet també es fan servir de carn o no? En plan, quan ja no produeixen com a llet com a tal, que no fan els litres que han de fer, Sí? després les maten per menjar. Per menjar, De carn. vale. Pregunta polèmica, què opines dels animalistes, de veganisme i tot això? Bueno, és respectable la seva opinió. Poder no estan del tot informats, poder no saben ben bé com és la realitat. Quin és? La realitat és que jo, com una vaca més ben cuidada estigui, més treballarà i més en produirà. Saps? Jo si ells es pensen, jo què sé, que piquem a les vaques i tot això, si tu fossis una vaca i et piques cada dia, tu tindries ganes de criar un vedell i aniries grassa i estaries bé, no? No. Jo com més bé tracto un animal, ell més m'ho recompensa a mi en tema producció. Clar, I més qualitat és la producció. Clar. perquè més bé hauran estat. Tot és una roda. Sí, sí.
I a més algun de menjar, perquè clar, si no llavors de què mengem? De la quinoa, de l'hamburguesa De de plàstic aquell. de plàstic, sí, no sé ni I, de per què és. exemple, en el teu cas, com venen, a nivell econòmic, ara Haurien parlem, de portar un animalista com, aquí. com venen els beneficis a casa vostra? A la vostra butxaca, d'on venen? Bueno, vull dir, evidentment, Principalment de les vaques. De les Van vaques. amb els camps i guanya menys que amb les vaques. però no, és una cosa mensual o és una cosa... Vull dir, com va el benefici? Com és? Per Com treus exemple, mira, benefici d'una? Jo aquest dimecres, abans d'ahir, ahir vaig carregar 10 vedelles amb un camió. Clar, és quan... I els vas portar a... Bueno, jo no. Bueno, Jo un Viatge a camionero, final de curs. Com, diguem, un intermediari, que ell tramita molt Erasmus, no? d'Erasmus. No, viatge a final de curs. De final de I curs, sí, res, sí. se'n van a escorxador i després t'ingressen el que et pertoca i apa. L'intermediari es queda una part, el camionero i tot, i apa. Vale, o sigui, objectiu, cuidar vaques que et produeixin, que s'engreixin, per que et vingui un intermediari i allà faiguin el que... Les vaques, jo no les mato. Jo mato Perdó, els vedells. els vedells. I porcs, en Mateu? No. Porcs no. Per menjar nosaltres i prou. Vale. I fas calorons? Per menjar. No, dic... No, refereix a la Sent- carn del porc, no? Clar, exacte, no, dels vedells i de tot, de les vaques, de tot. Ara els vedells van cars. Ara està al voltant de 7 euros al quilo la carn de vedell i de vedells. Quan vaig fer el curset de grau mitjà, que et feien fer un projecte final de curs, ens el pagaven a 3,80. Per exemple, un I iPhone... quan val? Això anava a dir. Quan val produir un quilo de carn? No, jo et vull comprar un la vedell. vedella, sí. Vols comprar un vedell? El que em pagaria l'escorxador a mi? Sí. Un vedell de 300 quilos. Un iPhone. La mitjana dels vedells que vens... Ves? Ara sí, fes números. Home, clar, si poses 7 al quilo. Que 300 quilos per 6 en 80, A parir. Per què No, sí? I quan els compres, dic? Jo volia dir quan els compres. jo no els compro. No, ells crien. Jo els faig. Clar. I tu te'ls porten perquè els cries. 2.040 euros. 2.040 Per euros. vedell. Ara, amb el preu que està ara, sí. Ole. D'aquí un any pot ser una altra cosa, clar, jo no trio els preus. Clar, és que és una altra cosa el que ha dit, clar. I no ha passat mai que hagin... Ah, però tu et quedes una part, entenc. No, ja no, ho Jo donen per a anar bé UNICEF. tot. No, una ho, part donen, no, ho donen a UNICEF. No, ho donen a UNICEF. Una part no, si ven Ho el donem vedell. als animalistes, el benefici. Una part no, cada un Déu, te'l queda tot. No, tot no, aviam, el que gestiona la recollida, el transport fins a l'escorxador i la venda a l'escorxador es queda una part. Sí. És una part irrisòria, que són un 2%, 1%. I impostos, com va amb la pagesia, impostos? Va igual, vull dir, amb el vedell o quan fas el... Impostos és el mateix. Impost Tenim sobre algun ajut vedell. nosaltres. algun ajut? ICC. Sense ajuts no quedaria gaire ningú. Ja. Molt bé, he flipat amb això dels vedells. No, Va, no, del que valen. sí. Sí. Clar, I no us ha imagina't. passat mai que, perquè ara jo dic, hòstia, pues, ja que estan així, que us han entrat a robar? Hòstia, és difícil, robar un vedell. Com robaries tu un vedell? O el cargues a la furgoneta i... Sí, 300 quilos el mous de la mare, Com va. el carregues dins la furgoneta? un No, no, vedell? estàs bo. Tindries els collons d'entrar dins a la cort, Sí, ara t'anava a dir. separar-ne un i colar la furgoneta i fer-lo pujar a la furgoneta. Ja Però no et fan res els vedells, no. Però la mare sí. Els algun dia t'hi porto a la granja i ho mirem. Anem a Ah, provar-ho, sí, anem a faria- provar-ho. No, Fem- aviam, fem- fer-te mal com així no, però un vedell quan se sent acorralat també és perillós. Sí, sí. S'ha de tenir Clar, respecte pels Bueno, animals. Si i, pesa 300 i, quilos. i té 300 quilos, cada un Déu. Bueno, 300 quilos a la canal, envia un pes en 500. Ah, clar. Clar, clar. Vale, I el toro, i si et surt el toro ja... 300 quilos és el que aprofita l'escorxador com a carn. Si et, si Però ets, han de treure moltes coses. si et surt el toro, caixa. caixa. Caixa, si et surt el toro, caixa. Et surt el toro, et queda penjat. Caixa, A mi em caixa. faria més por una vaca amb vedell que no pas un toro, ja t'ho dic. Sí? Les vaques amb vedells és quan són perilloses. I els porcs, ara jo aquí vull fer una pregunta, que tota la vida, bueno, no tota la vida, però a mi el meu pare m'havia dit, el meu pare també, de jove, era una casa, eren ramaders ells, i em deia que els porcs realment s'ho menjarien tot. O sigui, que no es diuen porcs per lo bruts que són, sinó perquè s'ho carden tot. Que sí que és cert? Però vull dir que tu, jo què sé, li dones un mort, literal, i Si porto un parell de dies sense menjar, se't cardaria. se'l cardarien, no? Boja, és molt heavy. Bueno, com els porcs senglars, que et O com aquells de et carden de tot. Com O aquell ja, per això es accident, diuen porcs. Estava parlant de... o com aquell accident Porcs, d'avió però que... són senglars. Bueno, però menys Bueno, animal. però dic que mengen aquí, jo què sé, les bessures i remenen tot. els Oi, porcs pensa que un senglars. porc no és el que t'ha dit ell, si té Però gana. un porc, tio, no el cardaràs a menjar les bessures. Quan has vist Si un té porc? gana? Un porc, però no... Si no tens gana, tu també et cardaries les bessures, eh? Sí. Home, És supervivència. Però estàs boig. O aquells de l'accident d'avió que es van menjar entre ells, que van fer una sèrie a Netflix. Uah, calla, boig. Hasta cigarros he menjat. Vai, què sé, tio. Això també ho fas tu a vegades. jo poder no, Jo poder no. Vale. Va, digues. Voleu fer una altra? No, anem a fem jocs, anem a seccions. jocs, ja. Fem Sí, seccions, ja. Seccions.
Jocs. Sac joc. Vale. Jo Va, faig va, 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 va. Comencem. Jo potser no donarà temps i feu els vostres. Bueno, vols que comenci jo? Jo faria el del Santa, és que el teu era una mica fluix. Sí? Crec que Si no sí. sap ni quin és. Sí, d'endivinar l'animal. Va, fes-ne 3, fes-ne 3. Feien 3? 3 només. 3 Tu. i tu. Oh, i si fas notícies primer, Joey? N'has portat, no? Ràpid. Va, seria bo Faig la meva secció, que és... I la que et vaig comentar. Ah, no fas notícies? Quina em va? Sí, és una només. És molt... No, més la que et vaig dir jo. Quina? Bro, Digues-ho, la digue-la. vaig posar pel grup. No, no la vaig La veure. de piscines. Ah, sí. Està bé. No, aquesta no, que sempre parlem de lo mateix. Bueno, les- Vale. Bueno, va, arrenquem. Vale. Andiamo. Ara, els 3 que sou, vale? Us diré 3 animals. Heu de dir cadascú amb quin simpatitzeu més. Vale? I a partir d'aquí us diré com es relacionen sexualment el vostre animal. Aviam? Vale? Hi han 3 animals. Sí, està bé, això. Un koala, Estàs parlat. un ratpenat i un bonobos, que és un mico, un primate. Jo vull el rampanat. Jo És diré... el que empatitzes més, amb el rampenat. Ah, que empatitzo més, era? No, amb el que tu, d'aquests 3 animals, amb el que et sents més identificat. Un koala, doncs. Koala, Jo amb un Per què mico. has dit que era el tercer? No, sí. Jo amb un un mico. primate, Com un mico, Jo el mico. mico, vale? No, tu has de ser el rampanat, per descarte, Santi. És que ho he dit tipus primer. No, perquè però ell és el convidat, ell té preferència, tio. Ah, me la Tu ets xupes? un rampanat, vale? Què et sembla? Rampanat, calla. Ratpenat, primate A més la tenen xica. Sí? A més la tenen xica, ja li va bé. Koala. i tu un koala. Comencem amb la sexualitat del Santa i el koala. Els koales organitzen no, sorgeixen, perquè clar, i són molt viciosos en fer orgies amb moltes femelles. Hòstia puta. Et sents identificat? No, la veritat és que no. O sigui, si tingués l'oportunitat, en una altra vida de solter, No, no, no faries tinc. una orgia amb moltes femelles. Si fos un koala, sí. Però si és el Joan, que és el que per algo No, el t'has- Joan no, tio. Ah, no, jo tampoc. Tinc parella clar, tio, tu Va, tampoc. no, que però en se'l cas de fan solteria. El Jan és el Sí, que pot fer-ho. Vale. Però en cas de solteria han dit. O sigui, si tu estigués en una altra vida, transport. Mira, Jan, no m'hi sé agafar amb una, amb més d'una m'hi faria mal, tio. Exacte. Bueno, Anem amb el... T'has de focalitzar en El una prima- cosa. primer reconèixer. Anem amb el rampanat, que és el Jan. Què diu? Que la tenen xica i a part... S'entreguen el sexe oral sense cap mena de complex. Pot ser veritat? Sí. T'agrada aquest aspecte? Però tu cap a l'altra persona, eh? Sí. Sí? Sí. Sí, a tot. I a tu? Sí. No. És que està sortirà d'aquí dient soc un rampanat. I anem Vamos, rampanat. i anem amb els Primates. primates. Joan, doncs has escollit ser bisexual i utilitzen el sexe per comunicar-se, per resoldre problemes i, òbviament, per plaer. Va, està bé per resoldre problemes. Home, si tots els problemes se solucionen amb sexe, seria Exacte. guai, no? Va, l'últim dia a la piscina no sé si hagués acabat amb Ens sexe. estalviaria moltes hòsties, eh? Pues aquí hi ha les d'això. I una Són bé. notícia ràpida, que és així d'una mica el que més s'ha parlat a les últimes setmanes, la festa de la Yamal. Que va Bona haver Segal, tu amb 18 anys i amb la pasta que té, no ho trinxaries tot. Clar, Clar, és no, que... si jo vaig fer una reflexió, que hi ha un meme que diu la gent diu, la Yamal no tiene cabeza. Nosaltres, per guanyar el torneig de Montmajor, ens vam parir una festa fins a les 8 del matí, que vam anar a esmorzar allà a l'estop, i tenim els collons de dir que la Yamal. Ha de ser una putada, ser un futbolista famós i que et critiquin per No, però tot te i que l'ha no de puguis fer pelar. res. Te l'ha de pelar. No te l'ha de pelar perquè et condiciona al final. Sí, No. condicionat. La teva Però, imatge, tio, tio, te la la- teva imatge. condiciona, Sí, condiciona. sí. Condiciona per collons, Jan. I se li fan una de prejudicis ja tan sols per Bueno, sí que és X veritat, cosa? sí que és veritat que, aviam, normalment quan portes... Tu mira't els brasilers, perquè són el clar exemple. Neymar, Ronaldinho, Romario... Va, però estem parlant d'un segal que té inclús 18 anys, Jan. Vinicius, Que s'ha fet- tots aquests són, podrien ser els millors del món, però no han sigut, o els millors de la història, però no han sigut per la festa. Clar, tothom ho relaciona per això. Però Una jo- cosa és però ser jo addicte a la penso- festa i l'altra és fer una celebració. Jo crec que ha de ser Sí. molt diferent. Sí. És que totalment, Jan, queden 18 anys. Celebrar els 18 anys, ha tingut una temporada de puta mare, estàs content, t'està anant bé la vida, 18 anys, tothom els celebra lo grande. Bueno, I amb la pasta que té, amb la fama que té, jo crec que t'ha 10 trinxades més, tio. El Joel, sent en la Yamal, amb la festa que ha fet, hagués sortit per les notícies, però no d'un canal, no. De tots. Penjat d'un canal, que era clar. També. Després va haver-hi el dels enanos, que va contractar uns enanos. Com el Lluc.
Sí, també. I que els nanos van sortir després a les notícies a A defensar-se. defensar, o sigui, l'associació de nanos els hi va dir als seus enanos, els seus no, els enanos, no els contracteu perquè això és, que us enrieu d'ells, i els nanos van dir, no, si estem de puta mare, si només animem, i ells van dir, no esteu bé, esteu malament, no, si estem de puta Aquesta mare. gent es dedica, entre cometes, i perdona Això dir-ho, a que la gent se'n rigui una mica d'ells, pues que és el seu ofici, bueno, en plan, jo crec que ja ho tenen... Sí, assumir. Va, d'entreteniment. Vull dir, al final... Bueno, vull dir que no al s'ho final- eh? sí, sí, sí. Els que fan el circ també és entreteniment. En plan, si et molesta això, no et dediquis a això, no? No, sí. Al final, els cabrons estan això. Si són els més ben parits del món. Cobren per anar a una festa. Però igualment el Lamine Yamal va dir que aquest... Tu, Joel, series d'hora, El Lamine Yamal per això va dir que Seríem. el dels enanitos va ser... De tota la festa va ser el problema més petit. Sí, de fet hi havia el Messi allà amb els nanos. Ah, va. Bueno, per tant, la festa de l'Amin Yamal, perfecta. Sí, no? sí. Deixem així. Faig la meva Imagino que secció. devien prohibir els mòbils, no, allà dins. No Sí. ha sortit cap vídeo ni res, no? No. És que jo crec que ara Quina seria la el teva- pitjor no s'ha vist segur. Quina seria la teva festa ideal? Poder que apaguem la càmera, no? Ja està apagada. Amics. Amics. Què vols que et digui, tio? Amics, vaques, porcs, amics, truges. No, alguna trajota. Alguna truja. A Pollastres. partir de certa hora algun vedell. Pollastres ha dit, Ha dit Pollastres. pollastres. Com que pollastres? És que es passa mal. Pollastres no cal. Pollastres no. No, ja. Integració, tio, i poden ser tots els animals. No, sí. Vale. Fas el teu joc, però de 3 només. Sí. A la meva secció es diu pagès fora de lloc. Jo et posaré en diferents contextos i hi ha una pregunta final que has de dir com ho resoldries. Primera, pagès de la ciutat. Situació, vius en un 5è pis d'un bloc a l'Eixample. Tens un bloc de 2 metres quadrats i un veí que es queixa del soroll dels grills. Pregunta, què hi plantaries al balcó i com ho regaries sense molestar ningú? Què hi plantaries a nivell de... algú per jalar? Per mi, Tot de supervivència, sí, per tu. enciams i pastanagues i tomàquets, I regar normal. hortícola. I regar tu amb la regadora. Bueno, si hi ha una manguera, m'estalvio d'omplir la regadora. Ha dit sense fer soroll. Una manguera no fa gaire soroll. Vale, aquesta te'l comprem. Bé. Vale. Pagès a la platja. Situació, estàs de vacances a la Costa Brava i et demanen que organitzis un hort temporal a la sorra. Com ho faries per fer créixer alguna cosa allà al mig? Treure la sorra i ficar-hi terra. I llavors, i què hi plantaries? Allà a la sorra s'hi pot plantar qualsevol cosa. No? Però no sé, No, la sorra no és fèrtil. Ah, no podries. Terra que no és fèrtil. I hauries de parir tu la sorra teva. Sí, La o terra. O fer un cultiu hidropònic. Molt bé. Un curt... Un cultiu El cultiu hidropònic. hidropònic és un cultiu fora de sol. El sol és el terra, vale? La terra. Sí. El cultiu hidropònic és un cultiu fora de sol. Es fa amb aigua. Això del Què sol anava a dir? de la terra no ho feia des de 6è. Del sol amb Amb accent, no? sí, no? amb accent. Què anava a dir per això? Em deixes acabar el joc? Però a la platja es pot plantar gaires coses. Tu acabes de- Ho vull acabes de dir ja, No, però sisplau, tio. però si està davant de mar, És igual, No perquè sé t'acaba si- de dir que és per la sorra només. però què hi pots plantar davant de mar? Res! Perquè t'ho acaba de dir per la sorra només. Això no ho ja, tenia. però, No és terra fèrtil. No és però terra si tu fèrtil. fiquessis terra... Sí, pots plantar-hi el que vulguis. Clar, el que vulguis. Mentre hi hagi aigua per regar-ho Sí. i pixapins que no t'ho xafin. Ja. 3. Pagès digital. Et contracten com a influencer rural. Has de fer un vídeo viral sobre com munyir una vaca. Com faries el vídeo i quina música hi posaries o frase clau perquè es fes viral. Hòstia. És bona És aquesta. molt bona aquesta. Aquesta és molt bona. És a dir, La cançó ja la tinc, que és una tecno que es diu Milkshake. bueno, vale. Llavors, frase clau vol dir que la que surt allà primer, saps? titular. Perquè et cliquessin la gent. Sobre com munyir una vaca, saps? I ets influencer i et paguen per això. És bona feina, poder. Tu imagina't, munyir una vaca amb el tecno i una frase allà sota. Quina posaries? Una frase. Sí. Hòstia puta, no m'has matat, Frase clau, saps? Perquè la gent Se li quedi. li vingués ganes de veure el vídeo. Hòstia puta, m'has matat, Me pide... Matonada. Matonada? Has munyit mai una vaca? No. Hòstia, surt una llet espessa amb una espumera, tio. Matonada. Sí. Matonada. Matonada. Mola. Vale. Espera't, que n'hi havia l'última. Aquesta és la bona. No, no. Sí, perquè, tio, estàs... Aquest. Merda de joc. Pagès a l'estranger. Et conviden al Japó a explicar com fas calçots. O com es mengen. Pregunta. Com explicaries què és una calçotada a algú que mai ha vist una ceba grossa ni una graella?
Jo no soc molt fan dels calçots, però et diria que és una ceba mal feta. Un calçot, no? Un xino, li estàs explicant un xino. Bueno, conya, xino no en sé. No, ja, no, clar. Sí, fa... Sabeu que és un calçot, vosaltres? Un calçot? Sí. Home, clar, no? Sabeu com es fa un calçot? No. Com es fa? No, com es fa, no? Si tu plantes una ceba a terra, Sí. vale? I sortiria una ceba normal, i el que vas fent és ficar-li terra a sobre, perquè en comptes de que es faci una ceba grossa, va creixent cap amunt per buscar la llum. I tu cada 15 dies li vas parint terra, i ella va pujant amunt, va pujant. Hòstia. I en comptes de tenir una ceba gorda, tens una ceba allargada. Hòstia. Ah, agora Em fas, també? s'entén. Sí, però per mi, per menjar. Ah, per- Quan jo vale. tinc el meu hort per menjar per mi tot l'any. Vale. L'any ja està. Vale, vale. Allò no ho veneu ni Avui res. avui els he preparat ja per plantar-los. Els calçots? Que tarden molt. Home, clar, Solen plantar a finals d'agost fins o l'abril, a mig agost, març. Però vull dir, tarden molt. gener, febrer. els Tarden primers. molt a... El Jan deia abril o març perquè és quan es fan calçotades. Ja. Bueno, home, S'ha és que... basat aquí en la lògica, Però té eh? lògica o no? No, el que perquè deia jo jo, preferia- aviam, Sí, l'època, aviam, que Aquesta te la salvem. ha vingut un mes, de 15 dies. jo em de referia- De març a febrer hi ha un mes, Jo em referia que si tarden molt a créixer, per collir-los. Bueno, depèn dels grossos que els Jo vulguis. no t'estic dient pas Jo, això. vale, jo em deia això i tu has dit, sí, març-abril. Jo em a- deia això, si els planta ara com han de sortir? Bueno, si els planta ara i surten fins al març o l'abril, o el gener o el febrer, doncs ja saps el procés que et triguen, no? El títol, abans, saps que has dit quin títol té? Títol amb calçots. Titulat, Titulat, però... I salsa romesco, perdó, també. Uf, molt bona. Important, És més important poder la salsa que el calçot, Però, Vol dir que no. tira un, Sí, sí. Jo per tira mi un sí, facto, tira Sí, un sí, facto sí, per sí. això. Voleu que tiri un facto? Que la salsa romesco i la de calçots no és la mateixa, màquina. No, la millor salsa del món mundial jo crec que és allioli. Per què? Bueno, Jan, doncs poder sí. Ja vegem per tot. Bueno, Sí, Jan. Tio, he Si dit per un... tu és un facto, és un facto, tio. Per mi és la de mostassa i mel, tio. Home, el Lloli repeteix una mica, eh? Sí, que estàs boig, tio. Aquests rocs que cardava el Joan no serien res amb el Lloli. No, i que si el ventilador ara se'ls hagués notat aquests, amb el ventilador. Per mi és la millor. Ep, i hem de fer les preguntes de la casa. Sí. Preguntes de la House casa. questions, home questions. Come on. Què és la cosa més cara que t'has comprat mai? Primera. Home, molt fàcil, no? El John Deere, el gros, el 6.195. I una cosa que no sigui... Un moment. Fora Un de moment. joc. El què? Que no l'has deixat. És que El John Deere és un tractor, Sí. És que jo he entès com un nom de Bluetooth No, d'altaveu. el John Deere, el gros que tinc, el 6.195, que és de 200 cavalls, el Lima. Uau. Es pot dir preu? Sí. Quan? 130 i alguna cosa, gairebé 140. Pues de tots els convidats, No, però un moment, vam dir que amb un Sí, convidat pues- també li vam dir que un cotxe no valia. Ja, i a més és d'empresa, això. És un gasto d'empresa, no és un gasto de... pues gasto personal. Què vol dir això? Res, collons! Hòstia, gasto personal, és que no em gasto res, tio. Els pantalons curts, avui m'ho mirava, tinc 2 pantalons curts. I aquests els portava ahir, tens que algun Déu, no sé, poder la taula de DJ que em vaig comprar de 300 i alguna 400. Ah, mira. I Per mi no em gasto gaire, res. a mi em veu comprar un altaveu, però no arribava tant. 120 et vam pagar amb tu. 120. I encara està viu, Ah, sí? Encara muntem alguna festota. Hòstia, molt bé. No facis el dissimular que tu també hi ets aquestes festes. ja. I ara, la segona, la saps tu, Joey, no? Sí, la pregunta que va deixar l'anterior convidat Fa 50 anys? fa 58 anys. Ah, vale. Lloc on no has fet però t'agradaria fer a l'acte sexual. Sobre un tractor. No era aquesta. Sí, que era aquesta. No era aquest. No era aquest. El perit. Sí, que era aquesta. O si era la de cotxe, 4. Aquesta és la de després. Ets un bon perit. Anava pensant. Ara dirà 4, no sé què. El tractor. Sobre un No, tractor. no ha passat mai? No. Bueno. Ha de ser incòmode, però ha de passar. Però un moment. Ha de passar. La S'han de conjugar la molt. pregunta de l'anterior convidat no era aquesta. Era, Ah, no? què t'agradaria o què t'agrada més conduir? O què t'agradaria més conduir? Un quad, una moto o un cotxe? Què t'agrada més conduir? Cotxe. Un cotxe. Molt pràctic. Clàssics. Els altres van fumar, salten els mosquits... I ara t'he deixat tu la pregunta per l'anterior convidat, que de moment no sabem qui. Bueno, sí que sabem ja. L'anterior no. El següent, vull dir. He dit el següent, no? Deixaré la que ha fet el Joel a mi. És que aquesta la va deixar la No, és que sexòloga. és un cabron, te l'ha fet perquè la vas Ah, sí, ha repetit. Aquesta ja ha Vale, repetit. Sí, sí, m'he confós. Pensava que era l'últim. I si n'hi deixes alguna de la pagesia? Alguna pregunta tècnica de pagesia? Però qui vindrà darrere meu? No ho sabeu? No ho sabem. No ho sabem. Bueno, sí que ho sabem. Sí, és veritat, Sí sí que que ho ho sabem. sabem. Però vull dir, és Parlarem igual. de política. Però tu... Quina marca de tractors compraria?
Vale. Segur que dirà un Sirocco. Un Xiaomi. Xiaomi. No, és bona, és bona. És bona. I l'anècdota de Quintanes? Ah, això és veritat. I és que, clar, aneu parlant i no doneu temps a Joan. pensar. Clar, i a més és la Sí que 8. pots pensar. A més són les 8, Jan. Són les 8. Anem per molta ja, no t'imagines pas. Sí. Alguna. Ja, recordo al principi de grau No cal, mitjà, no cal que fiquis noms. tampoc els va ficar, Home, clar. que nosaltres a la residència dormíem al segon pis, vale? I els pagesos normalment estàvem una mica boixos allà, en plan que hi havia molts que eren canalla, però que estaven putos locos, en plan que no havien vist mai civilització ni res. I bueno, es van dedicar a ficar 2 colxons a terra i es tiraven del segon pis a terra. Hi havia qui l'encertava i qui anava dins el colxon, i hi havia qui no i es paria. Boig. Era un joc. Aprèn Vas fer-ho, agricultura també? amb Rosa dels Vents. No ho va fer, Amb colxonada... De moment tinc 2 dits de seny. Clar, vas veure. Boig. Doncs... Una hora de podcast, jo crec que Una n'hi ha... hora justa, perquè a més hem començat 2 minuts. Superbé. Perfecte. T'ho has passat bé, Joan? I tant. Sí? El ventilador, un Ha sigut la clau, un És que... puntato. Com porto sempre les millors Hem coses. Porto els millors incisos. Com m'agrada aquesta paraula, és increïble. Pues, senyores i senyors, nens i nenes... Comenteu quin és el joc que us agrada més. Bueno, no cal que ho comenteu. Cal que ho comentem. No, però que ho comentin ells. Sí, ja. I des d'aquí volem donar una salutació al nostre editor. Ah, sí? Per què no? Sí. El dit de Garcia. Ja Nova tenim incorporació a l'equip. Moltes 3 gràcies. en ratlla, ara serem 3 en ratlla i... I una 4. punxi. I una punxa. I en aquí donem moltes gràcies al Didac també. I des d'aquí ens despedim, no? Sí, i la setmana que ve... Parlarem de... Interessant, molt interessant. Política. La setmana que ve jo crec que serà molt interessant. Serà molt, per tant, no us ho perdeu, subscriu-vos. Estem a 2 de convertir-nos en 200 subscriptors. Pauses en mata. Subscriptors? Ho he dit bé, per això, Sí, subscriptors. estàs dins. Vale, per tant- Madre, boludo. Per tant, si vols ser el privilegiat dels 200 subscriptors, subscriu-te. Molt bé, I bravo! amb això ens I subscriu-te. amb això acabem. A veure, Xiulet final. Gràcies per venir, Joan. Gràcies per venir. Xiulet final. I amb això acabem així ha sigut un nosaltres. plaer. Que xula,